I encara relacionat amb aquestes obres de desdoblament de la R3, a la Garriga ja han començat els treballs de la segona fase a la carretera de Samalús. Els treballs es duran a terme entre el carrer Josep Carner i l'Avinguda de Catalunya. I Adif ha anunciat que la previsió és que s'allarguin durant almenys un mes. En una primera fase, la que veuen a les imatges, es van fer obres de reurbanització de la carretera. Avui aquests treballs ja han acabat i per això ara es començarà a intervenir en el tram entre el carrer Josep Carner i l'Avinguda de Catalunya. Això implicarà restriccions en la circulació de vehicles. Com dèiem, Adif preveu que aquestes obres s'allarguin durant un mes.